Molt bé, començarem aquesta meditació, que farem una meditació des de nosaltres i farem com si siguessin un visor, com si siguéssim una càmera que podem veure tot el que ens rodeja i de sent nosaltres la font, aquesta imatge o del món, del cosmos, tot el que vulguem, des d'aquí anirem fent-lo, no s'anirem, quedarem aquí anclats, tant la part física com la part astral i la part sutil nostra, energètica, estarà aquí. I com si d'aquí nosaltres poguéssim contemplar tot i d'alguna forma, si anem avançant, podríem buscar millores perquè realment és trist com s'està amb aquest planeta que estem, que hauria d'estar superevolucionat segons per què i segons per què encara està molt atrasat. Bé, però per això recal primer dedicar-se a la respiració, postura còmoda, faraònica, s'assentat, i controlem com respirem, solament no modifiquem res. Ens anem contemplant, ens anem templant nosaltres. I s'anem centrant en nosaltres, preocupacions, neguits que tinguem, els deixem anar, no li prestem atenció simplement. I s'anem centrant en nosaltres. Bé, el primer que farem és fer-se un petit repàs del nostre meravellós cos. Anem a reconèixer una miqueta, jo ja s'aniré guiant, farem tot una miqueta, d'una forma una miqueta rapideta, però ens anem a resseguir una mica el cos. Començarem pel peu de la dreta, noto el meu peu, porto l'atenció aquí, la respiració també, i puc bellugar-lo una miqueta sentint-lo i penso quina magnífica feina fa. Porto cap al peu de l'esquerda, feia el mateix, porto la meva atenció, respiració, bellugo si cal una miqueta i sento que amb ells puc bellugar una part important meva també. Molt bé. I ara vaig portant intenció com va pujant tota l'energia des del meu peu fins als genolls, sentint tota la musculatura, tots els ossos, tot el sistema, tot el que tenim. I anem relaxant. Aprofitem per anar destensionant, anar afluixant, per deixar un millor fluir de les energies. Ara estem treballant el que seria la part física. Anem pujant més aquest sentir, destensionant i deixant fluir més la sang, el sistema nerviós i les energies que treballarem, fins el que seria cap aquí on tindríem el coxis.
Avancem, també anar pujant, i tota aquesta figura de l'ococcis també se la dibuixem, sentint-la també, que és part de que llavors arrenquem el tronc en amunt. Tota la musculatura, tendons que tenim, sistema nerviós, i anem triant tensions, anem relaxant-lo, anem deixant-ho fluir i deixem espai perquè l'energia pugui circular millor. Ens anem afluixant. Anem pujant fins a tota la part abdominal, fins on comencen les costelles, i som conscients que aquí hi ha molts òrgans. Molt bé, doncs deixem que pugui treballar també aquesta energia. No cal pensar un per un, sinó fiquem un pensament general i triem tensions. I fem que cada òrgan treballi correctament, aportant la part de la seva feina, perquè nosaltres ens trobem fluidament bé. Vaig pujant pel pit fins al coll, aquí també contemplo aquests òrgans que tinc interns, alliberant tensions i deixar que les energies puguin treballar. Fem l'esquena fins on comencen les costelles, agafant tota la rinyonada. Triem tensions, anem afluixant. I anem pujant fins als ombros. Triem tensions, anem afluixant. Anem fent tota l'esquena. I ara amb els ombros, tota aquesta part, li portem una atenció més concreta a aquesta part de càrrega, també destensionar-los i afluixant tensions. Porto l'atenció a la meva mà dreta, me centro amb el palmell de la mà al centre i sento el meu cor, com arriba fins aquí la sang, com arriba la seva energia, el seu amor. I deixo que es vagi escampant per tota la mà.
Faig el mateix amb la mà esquerra, porto l'atenció, la respiració i la meva consciència en aquest punt. Centro el mateix que l'altre costat i com es va expandint aquesta meravellosa energia. Anem pujant aquesta energia fins als colzes, sentint, traient tensions, anar-se afluixant. Anem pujant cap als ombros. Afluixant-los, traient tensions, descarregant. Ens centrem amb el coll. Fem un petit repàs de la nostra columna vertebral, és una part molt important, de dalt a baix. Ens ajudem de la respiració i portem tota la consciència aquí. Anar desbloquejant perquè pugui fluir l'energia. Anem baixant mica a mica. Quan arribem baix estarem una estoneta. Sentint aquesta zona, aquest punt, aquest xacra de terra, de connexió. I deixarem activat aquest xacra d'aquí baix. Aprofitem-lo. Que ens connectaria amb la terra, com si siguessin les arrels d'un arbre, estem anclats. I ara aniríem des del que seria el coll, clatint, i pugem per tot el cap fins a la front. Anem traient tensions a aquesta zona, sobretot de la front, buscant una relaxació, que no hi hagi tensions, per deixar fluir l'energia. Anem afluixant el nostre rostre, mica a mica, les orelles, els ulls, el nas, la boca. Afluixem la mandíbula, buscant un somriure. I ara ens deixem anar afluixant tensions. El cap l'aguantem rígid, però sense tensions. Ara me faré un massatge amb la llengua del paladar amb la intenció d'activar la glàndula que tinc com un led dintre del cap per també treballar-lo. Amb la qual em faré un massatge aquí a dalt del paladar, aquí a la fossa que tenim, dona igual al costat, i fico intenció de que s'està encenent una llumeta dintre el meu cap.
cada vegada s'il·lumina més el meu cap per dintre. A mesura que s'il·lumina, també es va calmant, tots els pensaments, totes les neurones es van equilibrant, com si siguessi un mar en calma. Els dos hemisferis es fiquen equilibrats. Molt bé. Portem l'atenció al nostre cor, la part del cor físic, i busquem aquestes pessigolletes d'amor, aquesta vibració fantàstica. I sentim-se estimats. Nosaltres mateixos estimem el nostre organisme. Tot treballa conjuntament perquè nosaltres puguem anar fent i existint. Deixem que això es pugi cap al cap, amb aquesta sensació, i se reparteixi per tot el cos. Senzillament es repartirà amb la circulació sanguínia, que ens arriba a tot arreu. Aquesta abundància d'amor propi ho portem a tot el meu cos físic, estimant fins a la part més petita. I a mesura que anem aquest estimar propi, aquesta ment calmada, deixem que aquesta sensació tan agradable baixi per tot el cos, tot sencer, el qual ens imaginem tot el nostre cos. Està tot afluixat, està tot relaxat, i aquest magnífic sentit, aquesta energia, arriba fins a la part més petita. A mesura que em vaig trobant feliç, alegre, em vaig trobant amb aquest fluix amorós propi, imaginem que es va obrint cap a fora nostre, que seria ja la capa que tindríem primera, que seria l'aura, la capa energètica, i es va també, imaginem-se que s'il·lumina, aconseguint agafar una tonalitat agradable. Un color blau, un blau fluixet. Sentint-se que aquesta part física connecta amb aquesta altra part energètica o caposutil. I tot neix des del nostre interior. Anem ampliant una miqueta més aquesta capa que ens envolta d'energia i faríem 3 pams, agafant tota la nostra part física, inclús per baix terra. I aquesta seria d'un color com el sol, un blanc dorat molt potent.
I sentim que també el nostre cos físic connecta amb aquesta altra capa. Sentim la seva influència, la seva protecció amb la nostra part física. Tots tenim aquesta energia, no és res extraordinari, sinó que ho sabem i ho recordem, el mateix que tots respirem. I fem menció, portem l'atenció i desenvolupem aquests camps que tenim d'energia. Però em quedaré aquí. Com estic en aquesta sala magníficament, amb una postura còmoda i com si des d'aquí puc connectar a uns altres llocs. Molt bé, deixem que aquesta capa de 3 pams ens quedem amb aquesta envolta que ens donarà protecció i l'altra que tenim blava per sota, aquesta ens donarà sanació i ens ajudarà a millorar. Molt bé, anem més enllà. Ara imaginem-se que obrim un altre canal, ja tenim un que han connectat amb la Terra i obrim un altre canal que connectem amb l'energia de l'univers i ens entraria pel cap. Aquesta energia que ens entra seria transparent, el qual s'aniria acoblant mica a mica, és totalment vibració, i aniria omplint tot aquest espai que han fet de 3 pams sobre el nostre cos físic, compactant tot amb un sol energia o sola energia. A mesura que ens entra aquest canal de connexió i veig que estem connectats, ens fa sentir que som part d'aquesta gran creació. Són una part molt important d'aquest univers, d'aquesta fibra, d'aquesta matèria que composa aquest univers. Però més, ara deixem entrar i ens donem compte que aquest univers és intel·ligent també, té ment. Deixem que aquesta ment que tenim en calma connecti amb aquesta ment universal. Sentint que com si estiguessin actualitzant un programa d'ordenador, el que estem fent ara és actualitzar i ficar al dia la nostra ment, obrint aquest canal amb la ment universal. I a través d'aquesta ment activada anirà millorant les nostres zones físiques i els nostres camps energètics. Dediquem-se un momenet a imaginar aquesta energia que ens ve, aquesta ment universal que també va entrant al nostre cap i va enviant informació, i dediquem-se una estona a que això pugui restaurar, millorar i que el nostre cos, tant físic com astral, pugui ficar-se al dia. A mesura que anem fent això, aquesta burbuja entradorada, blanca que ens venia, es torna cada vegada més blanca, un blanc molt pur. Nostre, creat des de la nostra ment.
una puresa increïble, una força increïble amb aquest blanc. Seria com un blanc creatiu amb el qual podem escriure, podem dibuixar, podem enviar pensaments. No hi ha influència, no hi ha resistència, solament hi ha un amor increïble connectant amb una ment superior. I nosaltres som part d'aquesta gran creació. I ara estem molt bé. Ara que estem amb aquesta font, amb aquesta ment, doncs podem treballar molt projectant. El primer que farem, ens projectarem sobre la Terra. Sentirem cadascú el que senti, ser un ser aquàtic, una au que vola, un ser terrestre, cadascú el que senti. I intenteu ampliar i sobretot ajudar. Com si siguéssim sers màgics i poguéssim millorar tot el que anem tocant, ho anem imaginant, ajudar, millorar. Nosaltres ja estem ben anclats i les energies treballen perfecte, amb la qual sempre podem donar per poder rebre més. Doncs fem-lo. Ens convertim en algun ser que s'assembli, cadascú, i lliurement fem. Jo, per exemple, m'agradaria ser un àguila i poder volar molt alt i poder contemplar tot, i de quan en quan poder deixar caure aquesta energia que vagi baixant i vagi apaciguant, buscant pau, buscant equilibri i que millori tot. Cadascú el que senti. Dediquem una estona a projectar sobre la Terra. El centre som nosaltres, aquí ara, en aquest punt que estem. A través d'aquí enviem aquesta ment intentem disfrutar, comunicar-se, cadascú el que li surti del seu sentir, del seu amor.
Molt bé, ens anem despedint d'aquest ser que hem agafat, d'aquesta creació que hem fet nosaltres, i anem tornant cap a la nostra ment. Tornem aquí, amb nosaltres, amb aquesta ment que estem connectats amb una ment universal. I ara imaginem-se que aquesta burbuja que tenim formada d'energia, es crea un tubo que pujaria de la Terra, nosaltres quedem dintre i va més enllà. No sabem cap on, però imaginem-se que nosaltres quedem dintre d'aquest tubo i cap a baix, cap a la Terra, també passa i travessa la Terra i va més enllà. No fiquem límits i quedem dintre d'aquest tubo. Ara, aquest tubo, per la part de dalt, que correspondria a la part del cap, imaginem-se que es va introduint o apareix una espiral molt potent d'energia i va baixant. Va baixant, rodejant tot el tubo i passant per el nostre camp energètic. I cap baix. Cap on marxi, no ens preocupem, però sí que ens travessi aquesta energia, el qual ens donarà més connexió amb aquest univers. Al tindre més energia, encara tindrà més força o més connexió amb aquesta ment, imaginem-se que ara a les nostres mans podem tindre l'univers en petit. Podem sentir les galàxies que hi ha en tot. Projectem i imaginem-se com si les nostres mans siguessin un reproductor i podem crear aquest univers en miniatura. I el deixem anar, sense més, contemplant que meravellós és. I donar gràcies per ser part d'aquesta creació en forma conscient. I demanem amb aquest univers, amb aquesta ment, la nostra llibertat de consciència. Traient de mi totes influències, treure programacions no correctes i deixar-me fluir per aquesta energia, aquest univers, macrounivers, amb una ment que té, i deixar-me fluir i connectar amb la seva consciència. Obrint en mi una nova consciència nova, no programada. Demanant que ningú me pugui coaccionar o tancar-me amb una programació i deixar-me fora d'aquesta part tan important que som tots.
Dono gràcies a totes les energies que puguin haver, tot tipus d'intel·ligència o certs que puguin haver-hi. Vaig tancant aquest tubo, desapareix, quedo amb aquesta protecció de 3 pams, me contemplo com estic i ara en aquest moment, me sento el meu cor, sento la meva ment i sento aquesta energia que està treballant tant la part física com aquesta part que m'ha activat, que tot és u. Trec aquesta connexió que he fet directament també fora del tubo amb l'univers per dalt del cap i trec la connexió que he fet per baix amb la terra i em quedo més amb mi, però me segueixo quedant amb aquesta energia. Ara fico intenció des del meu jo que aquesta magnífica energia s'escampi per tot el meu cos físic, per tot el meu cos energètic i sóc conscient d'aquesta energia. Sóc conscient d'aquesta ment i que la meva ment és part d'aquesta gran ment. A mesura que em vaig reforçant, trobo que aquest camp que he fet d'un blanc pur de 3 pans es va diluint i vaig demanant que quedi un camp de protecció perquè no ens entrin virus, no ens entrin creacions que ens facin anar induïts malament, falses creences o mentes no deseades. Torna un camp invisible però hi és allí i ens manté com un antivirus o un ordenador. Passo cap a l'altra capa que tinc, que seria la capa de l'aura, que era d'un color blau, que l'han projectat, i l'incorporo també que aquesta ment que he activat, que aquesta saviesa treballi també i pugui reparar qualsevol acció del camp sutil perquè pugui sanar el meu cos físic, perquè tots anem amb una, tots som un. Passo més cap al cos físic, donant gràcies, sentint com si això arribés als ossos a tot arreu. Intento sentir-me meravellosament guai. I em quedo un momentet contemplar-me. Aquest ser meravellós que som cadascú de nosaltres. Vaig sentint els peus,
Vaig sentint les mans, sento que estic aquí i ara i vaig obrint els ulls a poc a poc. Intento que això es quedi en mi, aquesta programació nova. Molt bé. Mica en mica no s'ha despegem del tot perquè ara farem una relaxació. Per tant, ara, inclús si es voleu dormir o es voleu deixar anar més, es podeu deixar. Es podem tapar, es podem bellugar, podem estirar, com se sembli. I ara passaríem a una relaxació. Farem una relaxació senzilla, natural i la farem guiada. Molt bé, imaginem-se que sentim el bosc. Imaginem-se un bosc. Intentem, de tal com estic aquí ara, sentir olors, cirolls, ficar tots els sentits, tacte, sentir el que podria sentir estant dintre d'aquest bosc. En aquest bosc imaginarem que hi ha un rierol, una petita caiguda, perquè aquest cirollet de l'aigua ens agrada molt i ens ajuda a que les energies també s'equilibrin. Que hi hagi uns arbres macos, plantes, sers vius, que sigui un bosc magnífic. I ens introduïm en aquest bosc. Comencem a caminar per un caminet rodejat d'arbres, herba, insectes, animalets, aus que canten, els mijonets, el grill. Sentim que hi ha molta vida, tant per la part vegetal com per la part dels éssers que hi ha. I nosaltres som allà una part més. I intentem com si poguéssim connectar amb aquesta gran energia. Per fer-ho anem a buscar un arbre i que al costat hi hagi un rierol amb una petita caiguda que puguem sentir el ciroll de l'aigua, si no una caiguda corri una miqueta. Toquem aquest arbre, sentim-lo, com comunicar i com nosaltres ens comuniquem amb ell. Sentim les seves arrels, sentim les seves branques, li demanem permís per compartir i ens posicionem allà, estirats, assentats o abraçats, com és sentit. I ens deixem anar. I a través d'aquest arbre farà com una gran antena, un amplificador, amb el qual podrem sentir o nosaltres també podem enviar sentiments, emocions allà. El primer que farem sempre és escoltar, sentir i després, si convé, enviarem nosaltres també. Molt bé. Ens ajuda aquest ciroll de l'aigua, aquesta caiguda de l'aigua. I cada vegada es anem integrant més. I com estan allà estem protegits. I anem sentint tots els nostres òrgans interns. Anem sentint tot el meu cos. Vaig sentint tota la part energètica aquí treballat, tot com a través d'aquest arbre connecta amb el tot d'aquest bosc.
I em sento allà, com si siguéssim una part més. Intento escoltar els ocells, la caiguda de l'aigua, l'olor, cirullet dels insectes. Fico tota la meva intenció que a través d'aquest amplificador m'arribi cap a mi tota la informació. Cada vegada em vaig connectant més, vaig sentint més ser part d'aquell espai. I ara sóc jo el que m'expressaré. Agrairé. Sentiré que sóc un ser d'una consciència activa i d'una ment universal i estic fortalit, el qual envio tot l'amor a través d'amor a tot aquest espai i que aquest espai se n'en cuidi d'anar obrint-lo més, tota la part energètica meva, tota aquesta part de consciència i tota aquesta part d'intel·ligència o mente. Com ser conscient. Comparteixo amb tota la més creació aquesta energia d'amor creadora i reparadora. I em quedo tranquil·lament en repòs allà on estic, sentint ara que estic enviant, rebo, envio, rebo, en tot plegat em quedo en stand-by, a gustíssim, però molt protegit en aquell lloc i ens quedem un rato en silenci.
Molt bé, me vaig recollint cap a mi una altra vegada, portant tota l'atenció cap a mi mateix. Sentint que he fet una molt bona feina, a mi em donen poder i jo el comparteixo, el qual obro la porta a rebre més. I a través d'aquesta relaxació he provat compartir aquesta energia. Anem sortint del bosc i anem tornant amb el lloc que estem i ens quedem contemplant i sentint la feina que han fet. Vaig sentint els meus peus, a poc, molt a poc, bellugo, sento les meves mans, sento tot el meu cos, els meus òrgans, tot em faig massatge amb les mans, m'estiro, badallo, em faig una carícia a tot arreu, i vaig tornant aquí, i ara, en aquest punt, que hem treballat avui. I ens prepararem a fer 3 oms per tancar aquest exercici. Tranquil·lament. I deixem que tot això treballi, ara i més enllà. Molt bé, anem a inspirar, anem a agafar aire. Namaste, univers, gràcies univers, gràcies a vosaltres, gràcies univers. Que la llum es guiï pel bon camí i es protegeixi de tot el mal, que així sigui.